Els comerços del nucli antic del Prat han tornat a treure les botigues al carrer en aquesta nova jornada del Shopping Night d'estiu organitzada pel Centre de Promoció Econòmica i han participat l'Associació de Comerciants dels Carrers Frederic Soler i Ferran Puig i els paradistes del Mercat Municipal. Aquest any, en canvi, l'experiència de l'any passat ens va ensenyar que fer-ho tots a la vegada era complicat perquè la ruta era massa llarga. Llavors, el que es va parlar en el Consell de Comerç quan plantejàvem la possibilitat de tornar a fer la Shopping Night és que on més havia interessat i on més bé havia funcionat era a la zona del nucli antic. Una festa comercial amb l'objectiu de donar a conèixer el comerç local i dinamitzar-lo, que coincideix amb l'inici de la campanya de rebaixes d'estiu. Els comerciants coincideixen en que iniciatives com aquesta són un bon aparador per donar visibilitat als seus productes i serveis. És una activitat engrescadora perquè animes el veïnat i a tot el poble a fer una cosa novedosa, que és passejar-se de 8 a 12 de la nit amb ofertes i promocions especials, i és un bon aparador, no? Doncs per exposar productes que vols oferir a la gent. Una forma de reactivar el comerç local, no? Que la gent va passejant i va mirant una miqueta després les activitats que van fent, la batucada, a la plaça de la Vila, en diferents punts, i està molt bé, perquè així actives a la gent que vingui. Aquest any esperem que millor que anys enrere, perquè ens hem juntat els dos carrers, Frederic Soler i el del costat, i suposo que tindrem una miqueta més de vidilla. Que vinguin a consumir, vinguin a comprar bé, perquè a sobre avui són bons preus, que a sobre són millors que els de les rebaixes que esperen aquest dilluns. Tota una jornada de compres i degustació amenitzada amb diverses actuacions al carrer, com un contacontes itinerant, actuacions de teatre i comèdia als escenaris i diverses propostes musicals. A més dels descomptes habituals de les rebaixes, les ofertes i promocions d'aquesta nit també han ajudat a dinamitzar les compres dels clients pretencs. Ja he fet, però sí que tinc intenció de comprar alguna cosa més. Por el horario y porque, no sé, mira, es otra manera de comprar. Parece una buena iniciativa. Cara para los comercios que puedan vender un poquito más y están abiertos más horas. Es una oportunidad para las tiendas, claro, que puedan sacar los productos más a la vista de todo lo que pasa para aquí y para allí. Mira, he comprat aquí, he comprat allà, vull dir, una miqueta de tot. A més, com que hi ha una miqueta de descomptes i llavors pues, va molt bé. Realment, a mi em semblen força interessants perquè és un mode de donar a conèixer les botigues a la gent. Hi ha molt bon ambient, està molt, molt divertit, molt bé. Un itinerari comercial de nit que ha estat acompanyat de bon temps i que ha obtingut una bona resposta tant per part del comerç local com per part de la ciutadania.